Es pot saber qui has fet? Tia, però a què refereixes? Estic amb els amics del poble. L'Albert ha rebut una foto teva despullada. L'ha enviat a tothom, Berta. El teu futur va molt més enllà d'estudiar una professió. Protegeix ara la teva integritat física i mental per a una universitat lliure de violència.